100 megas la verdad es que ya se te quedan cortos en Adamo te ponemos a mil y es que desde Adamo llamando al 1600 de forma gratuita tienes fibra gratis hasta 2022 y además tres meses de Netflix totalmente gratuito para ver por ejemplo el juego del calamar que está ahora tan de moda llamadas eh, videoconferencias teletrabajo unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Adamo Que nadie te pare, ponte a mil. Hola, molt bona esprada. Arriba el moment de l'últim magassí d'esta setmana. Eh, saludem des de l'hotel RH Bairen, Baire, en Spa, de la platja de Gandia. Volem acabar la setmana, en este temps de magazine, fent referència a una memòria de responsabilitat social corporativa eh, que ha editat una empresa d'una llarga trajectòria a la nostra comarca. Parlem de Teika, eh, vessant social cultural i medioambiental. I és que en aquests eh, tres fronts aquesta empresa, Teica, ha realitzat moltes activitats. Té una gran responsabilitat. És que nosaltres hem acudit a la seu de Teica, al Real de Gandia, per a parlar amb alguns responsables tant de l'empresa com d'aquesta primera memòria de responsabilitat social corporativa eh, publicada per l'empresa Teica volem conèixer el seu contingut. Ahí està l'entrevista. Estem en la seu de l'empresa de vending Takeup. Arranca el test de magazine a Telesafor i ens hem vingut ací per a parlar d'estar connectats amb la realitat que ens envolta des de la vessant cultural, social i també amb la sostenibilitat. Tot això es reuneix en aquesta empresa, en Teica, i per primera vegada tenim la prova per escrit, en la primera memòria de responsabilitat social corporativa. Hem acudit a la roda de premsa de presentació d'esta important publicació amb textos, dades, informació i amb imatges. Dades que reflecteixen estar implicat en la realitat que ens envolta. Anem a fer diverses entrevistes, però volem començar, com no, amb el director general de Teica, Nicolás Barbet. Molt bona esprada. Molt bona esprada. I també ens acompanya, com a responsable de màrqueting i de responsabilitat social corporativa, Berti Barber, Berti, molt bona vesprada. Bona vesprada. Deia jo que és la, la, la primera memòria d'aquesta implicació social corporativa de l'empresa que és el resultat de, de dos anys. Suposa que és satisfacció absoluta i això ja ha vingut per a, per a quedar-se. Doncs pues sí, satisfacció perquè és la primera vegada que fiquem per escrit tot allò que fem en l'empresa i en el nostre entorn i el que tu dius ha vingut per quedar-se i cada dos anys presentarem la nostra memòria bianual de responsabilitat social corporativa i per nosaltres pues, és un, un gran èxit i una satisfacció molt gran. Ara anem al detall, però una primera en resum. No? Eh, què ens aporta una memòria de responsabilitat social corporativa eh, que a més ha coincidit el treball a més de temps de, de pandèmia? Comentes què ens aporta? Jo pues crec que el principal és es que és un, una activitat de reflexió interna en l'empresa de de lo que has fet, de amb el de on has fallat o quins punts, punts eh, vols potenciar, però tot mirant un poc al llarg plaç, a la sostenibilitat, tant, tant interna com de cara, a, cara a l'exterior. Jo crec que és un, és un punt de reflexió importantíssim per a les empreses. Ah, eh, jo penso que això és eh, confiança plena absoluta amb un equip de persones, de professionals eh, que tenen aquesta implicació no?, amb la realitat que, que ens envolta. Clar, veure, les empreses al final no, no són una marca o no són sols un balanç al final de l'any, no? les empreses sobretot són persones i la veritat és que aquesta memòria el que reflecteix és el, la feina de tot l'equip humà que té aquesta empresa i ens posa un poquet en, en solfa el que fem i també ens serveix de faro, no? d'un poquet de l'objectiu a llarg plaça on tenim que anar, i on tenim que totes les persones que treballem. La responsabilitat social corporativa no és una cosa, un fet aïllat, no? és, és una actitud de totes les persones que quan treballen tenen que, que pensar que tenim que treballar de, de millor manera. Ah, eh, clar, parlant de persones d'un equip de professionals amb uns valors molt, molt clars, però com, a, com comença tot la idea des que comença, es comença a tenir la idea, crec que era cap a setembre del 2019, i com es gestiona la idea i com eh, es desenvolupa? Pues sí, va, la idea, bueno, ya fea molt de temps que portaven la idea en ment i al final va ser ese, esa tardor del 2019 que van dir, bueno, va, anem a ficar en marxa en la sorpresa de que uns mesos després va vindre la sí. pandèmia. Però, bueno, ya, al final jo crec que va ser, va ser meravellós que va coincidir en la pandèmia perquè també ens va permetre tindre més temps per a reflexionar tot el que havíem fet. I van començar pues, fent un xicotet comitè de, de RSC, en, en persones estratègiques en l'empresa, dels principals departaments, que ens reuníem una vegada al mes, telemàticament, quan, quan va ser la pandèmia, i amb una persona especialitzada en aquests temes, que, era, que és Mònica Gassent, que va ser la impulsora que ens va ajudar en consells, a plasmar tot el que fem en TICA, totes les funcions, en base als indicadors i als, i als ODS. I com s'ha establert l'estructura, tot, ese, tot ese contingut? Tens la, el, el llibre, la memòria a la mà, Comentas eh, comentes un poc quins són els punts no? diferents que estan eh, ben reflectits en un primer índex i després ja desenvolupats. Sí, al final eh, van condensar un poc perquè no volien que fos una memòria molt farragosa, molt llarga o molt densa, que al final la gent també pues, se cansa, i vam condensar tot en 11 punts, estratègics de pues, què era Teica, la missió, la visió, els valors, on volíem anar, estructura de govern, la zona de cobertura, els nostres productes, els nostres clients... Eh, una part molt important que vam anomenar Verde Teica, que es eh, condensava, en aquesta part està tot resumit, tot el que fem en temes de sostenibilitat, puro i duro, està ahí explicat. I eh, per a finalitzar també vam voler deixar en el últim punt el tema de la igualtat, que és un dels valors principals en Teica i ara despr després Puri explicarà sí. la que és molt bonica de més. I eh, al final ha sigut una memòria, jo crec, curteta, eh, però destacant els la informació més relevant. Es. Estem parlant, de, ve a ser, eh, Nicolás, com anem a comptar allò que fem, eh, analitzant els, les línies de treball, eh, mirant els punts forts i també sempre tot allò que es pugui millorar. No? Ve a ser reflectir-ho en aquest llibre. A veure, la, la, la responsabilitat social corporativa eh, en l'empresa diuen que se practica. Sí que és l'important. Nosaltres ja feia molts anys que, que treballàvem en uns valors molt, molt definits i el que hem fet ara és ficar-la sobre escrit, que això ens ha servit un dia Berti per donar-nos compte de tot allò que fem, que moltes botes no eren conscients, perquè en aquest món de l'empresa pues, vas treballant, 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 treballant... Acabet la feina sense mirar. I, I algun dia dius, ostres, tires la, la vista enrere i dius, ostres, eh, fem tot això, no? Entonces, això ha servit per donar-nos compte de tot allò que fem i efectivament de, de donar-nos contes de coses que no fem tan bé o que no mos agrada i donar-li un impuls a, al sello Teica o, al, o, als, o als valors que nosaltres tenim com a empresa. Al final serveix com, com, com quan t'examines, no? De dir, ostres, jo vaig estudiant, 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 però un dia me tinc que examinar i tinc que veure la foto com és, no? I jo crec que la memòria pues, és un poquet de això, reflecteix com estem i mos dona un impuls i mos dona molts ànims per seguir millorant i, i aquelles cosetes que volem millorar pues, les tenim ja escrites, que no és poc i les que volem continuar fent perquè ens agraden i pensem que les fem bé, pues doncs potenciar-les molt, mm. molt més. Però l'important és que tens que practicar-ho. Sí. Això és el fonamental en el tema de responsabilitat. Fets, a més de paraules. Fets, fets, correcte. Eh, la idea és que tingui una periodicitat bianual a partir d'ara, esta memòria? La idea és fer-la cada dos anys, perquè també és un esforç de dins de, de l'empresa, de, de diferents departaments, i la gent també té la seva feina del dia a dia, no? que sempre diguem, agarrem projectes, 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 i la del dia a dia també hi ha que fer-la. No? Aleshores, el que volem és que siga bianual. Esta és es 2019-2020. Ha sigut un, una temporalitat molt estranya, perquè en el 2019 pues, vivíem una realitat i en el 2020 se nos va a cambiar absolutament total i la pròxima serà 21 22 que que el 21 és un any de transició i esperem que el 22 pot pues, ja siga un any millor, no? Que ja en no si no, plena en una normalitat pensa eh, que estem a costumés Clar, tot això ha fet que el treball es afegit a la rutina del dia a dia, suposa un sobreesforç per a tot l'equip de personal però en aquest sentit la pandèmia com que ha sigut una part positiva en aquest sentit. Totalment. De, de, de analitzar, reflexionar i treure conclusions. Totalment, perquè en aquesta època a nosaltres també ens va baixar molt l'activitat, la òbviament. pues, va ser al final inclús una, una via d'escape, de perquè sí. si estàs acostumat a un, a un nivell d'activitat i te baixa, Y yo creo que va a ser va a ser duro, porque también comenzar a reflexar dades tan terroríficas con las del 2020, cuando estás fento te dan ganas de plorar a volte, ¿no? Y al final dices, va a Nemafero, que seguro que la del 2021-2022 será muy chula. Será maravilloso de ella, Nicolás. Todo este paréntesis se supera. eh, amb professionalitat i amb una actitud que podem dir que és l'actitud que ha tingut eh, tot l'equip de, de Teica. bueno, eh, van ser setmanes terrorífiques, no? Quan, quan vas començar el confinament, eh, pues, eh, l'activitat s'ha va parar totalment. Eh, en esta empresa van quedar deu persones per pa, pa serveis mínims en hospitals i en algun altre centre, que no tots els llocs te deixaven d entrar. Nosaltres teníem pocs clients oberts, però els pocs que teníem oberts tampoc ens deixaven d entrar. Aleshores van ser unes setmanes de, terrorífiques per a nosaltres com a empresa i com a societat i al nostre voltant. No? I un poc la gent va tindre que, que, que canviar el xip i va tindre que ha dependre a treballar en, en Teams i en videoconferències i en aquestes noves tecnologies que també han vingut per quedar-se i, i, la gent va estar a l'altura o sigui, sea, la gent només li quedava una opció eh? era estar a l'altura, jo crec sí. que així en l'equip eh, tot el món va estar a l'altura i, i gràcies a això pues, han eixit projectes es com este, com la campanya Juega en elles, ganamos todos i molts altres projectes que, que inclús en pandèmia no han parat sí. que és l'important, no? Eh, això n'hi ha que fer-ho, n'hi ha que practicar-ho i són fets els que posar a posar al coneixement dels clients i després són les clients els clients que són soberanos i diran si estan conformes o no. Tot un repte que té demostra que demostrar que s'ha Eh, vos Vostè ha dit en la presentació als mitjans de comunicació eh, d'aquesta primera memòria de responsabilitat social corporativa de l'empresa de, de venda take-up eh, que és un reflex de la gent de l'empresa. Una empresa que aposta, jo crec que això resumís... Per el entorno, las personas y la innovación son las tres líneas. Sí, yo creo que son los pilares de, de la empresa. ¿no? Eh, nosotros siempre eh, han considerado que la empresa son las personas que trabajan en ella. i, i els valors de la gent que està així són els que, els que ens que de fer anar endavant. Al final no, no, no se tracta tant d'imposar unes idees o unes, o uns valors, sinó de compartir-los. I jo crec que la gent que està així és conscient de que pot aportar, pot compartir. Eh, són gent de diferents generacions eh, en quant a l'edat i, i trobem aquests punts de, de connexió, aquests punts de, de, de unió, també hi ha de, de, de diferències que també ens enriquixen, i jo crec que el més important és es que els valors de la gent d'aquesta empresa eh, se porten endavant en quant en a l'entorn, a les persones i a la innovació, que és, es, que és el, nostre, el nostre ADN. Jo crec que cada vegada som les empreses que tenen eh, empreses verdes, que anomenem, com és el cas de Teica, però empreses involucrades, implicades en l'entorn eh, més pròxim. Eh, jo, això cada vegada noteu, no?, que n'hi ha més empreses que van seguint el camí que Teica ja, ja ha encetat fa, fa un temps. Sí, jo crec que és, és superevident no? que les empreses van menjant-se en aquest camí, és que és l'únic que queda al final, eh? perquè està el tema prou xungo, anys vista, no? Sí. I també un, un, un no dels fets és que la gent pot accedir a, a, la informació de totes les empreses de forma tan fàcil que avui en dia, vull dir, per molt de màrqueting que facis si no n'hi ha en el fons una estratègia humana, social i responsable, el màrqueting no té servis de res. Al final tot això, o sigui que el, el soroll per soroll va perdre-se pel camí. És, és horripilante i la gent fugís deixava molt. Eh, teniu molt clar eh, la frase, no? que també es, es replega en aquesta primera memòria escrita. Teica és es un actiu cultural i social per a su entorn. Ahí també agafem les tres vessants, l'entorn, social i cultura. Ese podria ser el lema. Sí, bueno, ese l'ADN el ADN de l'empresa. Nosaltres portem molts anys treballant en esos eixos i, i la veritat és que nosaltres, a, a part de dir-ho, nos ho creguem. Estem en, en el nostre entorn i patrocinem i col·laborem amb moltíssimes entitats esportives i no esportives i, i el que fem és disfrutar en lo que a mí mi mismo nos agrada que es compartir. Sí. Es es la idea que tenim a la empresa. Y a més important, Teica sempre eh tevim ahí a la bas, ¿no? Eh podem comprovar que l'ús de les noves tecnologies sempre a l'última, no es pot quedar enrere per a millorar i facilitar ese servei la, al client i però sempre amb un respecte eh medioambiental. També tenim demostrat en esta memòria les plaques solars per a l'energia eh, sostenible eh, és estar ahí i això està complint tot ell. Sí, eh, òbviament sí, i a més ara també tenim projectes que hi seran en la pròxima memòria ah. que van també molt, vin, molt vinculats al tema tecnologia i sostenibilitat. Estem innovant en pues, ferramentes per a, per a posar pues, a l'abast de l'usuari mm. i que a l'hora de consumir en les nostres màquines tinga molt fàcil eh, l'opció de reciclar i, i reduir un poc l'impacte me mediambiental. Mm. O sigui que... Bueno, para que como una... Lo que pasa es que no es fácil, ¿eh? la innovación eh, se parla moldella, pero cuando eres, una, cuando eres una empresa ubicada en la SAFOR, que, que, que es un corner eh, en la Comunidad Valenciana y en España ya no te digo, pues es difícil, tendréis ese, ese nivel de excelencia que, que si chisla la innovación. Vosotros como una empresa ubicada así en la SAFOR, pues se en contra de que el esfuerzo tiene que ser doble. que empreses ubicades a València o que empreses ubicades a Madrid que, que n'hi ha uns entorns i n'hi ha uns, un, un, un entorn que ajuda molt més a les empreses que, que així en la Safor que, que al final és difícil i, i nosaltres també pues, pues, som una empresa que animem també al nostre entorn a que, a que a vessant d'innovació i d'inversió perquè això ens ajuda a tots i, i és important pues, pues fer un, fer un poquet d'atenció a dir, ostres, encara que sigui difícil, no és impossible. Així és, i Teica ho demostra, és anar superant obstacles i complint reptes. Eh, Nicolás Berti, moltíssimes gràcies, enhorabona eh, per aquesta memòria de responsabilitat social corporativa per part de, de TECA i gràcies per rebre'ns així en esta seu del, del Real de Gandí. A vosaltres, i sí, com quan vulgueu, assistem. Perfecte, gràcies. Gràcies per vindre. Bueno, nosaltres anem a posar ara el punt i seguit, perquè volem aprofundir una miqueta més en aquest aspecte d'aquesta línia de treball, allò de la igualtat. Igualtat? I vostès diran, parlar de teica i d'igualtat, hem de parlar d'esport, efectivament, esport femení. I això ens ho va contar, anem a aprofundir, la nostra companya Purinaya, responsable de comunicació de Teica. Puri, molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada, benvinguts. Bueno, anem a aprofundir, per a tancar el programa d'avui, Puri, mm -hmm. en aquesta en en implicació en mm -hmm. l'esport eh, en femení, mm -hmm. perquè és un de dels pilars forts de, de Teica i tu ja t'encarregues que així siga. Mm -hmm. Bueno, com vos han explicat Nicolás Barber i Berti Barber, és de veres que les empreses marquen uns valors en les seues estratègies i aquests valors han de ser de veritat, vull dir, en cada una de les coses que fan, confiança, innovació, etc, ha de hi una realitat que, que ho desenvolupa. No? I en el cas de la igualtat és un dels pilars de Teica i per tant hi ha tot un desenvolupament d'una campanya que efectivament s'anomena Juguen Ells, guanyen tots i que durant aquesta temporada és, Dani, brutal perquè són 8 disciplines, són 12 clubs, més de 300 esportistes les que reben recolzament per part d'una empresa per a poder desenvolupar tot el que fan i nosaltres és que com ja fa cinc temporades que van començar en 2017 hem notat l'evolució amb elles moltíssim i ha sigut molt enriquidor també poder-ho viure paral·lelament amb elles perquè tots pràcticament els equips que recolzem el canvi gràcies a tindre el nostre recolzament ha sigut molt gran mm. i el creixement que ha tingut cadascun d'aixòs equips també. Este any a més estem molt contents perquè sumem a la campanya al Casa Teica, que com sabeu és el club d'atletisme d'ací de la comarca i al club ciclista Teica тымці perquè les dos professionals del club, que són Sofia Rodríguez i Sara Bonillo, són dones i aleshores també les han volgut incorporar. I bueno, sense dubte també, la novetat del patrocini és la pilota valenciana. En la tercera setmana del mes de novembre, del 22 al 27, tindrà lloc el trofeu Mestres Femení, que existeix gràcies al recolzament de Teica i a l'impuls de la Fundació per la Pilota Valenciana. I bé, bueno, pues, no sols els patrocini, és saber i pensar que anem canviant les coses, la visió que la gent té de l'esport, de les dones esportistes, que la societat va canviant i que nosaltres també som un revulsiu per a que això passi. Ah, això reflecteix en, en el fet d'estar present físicament, TICA, eh, a través de vosaltres, en, en nombrosos eh, actes, activitats, mm. gales, eh, reconeixements, homenatges, tot un com... com <laughs> sí. Saps què passa? Que com li dones visibilitat a les dones esportistes si, sí, i sobretot durant la pandèmia estan jugant en uns camps on no va la gent a veure -ho. I ara, per exemple, on ni siquiera la televisió ho cobreix perquè tu vols veure qualsevol esport i poses la televisió i ho tens aleshores com fer-ho? Has d'inventar-te moltíssimes accions distintes per a que elles tinguin visibilitat com ho fem des de TIC? Utilitzant les nostres pròpies ferramentes, el valor que nosaltres tenim, quines? Doncs pues, principalment els nostres punts de venda s'acosten sí. milers de persones cada dia als punts de venda que tenim en tota la comunitat valenciana i Múrcia bueno, i també en, en molts punts de, de la resta d'Espanya, estem ja amb Madrid, en Màlaga, en Santiago de Compostela, etc. Però sobretot en la comunitat valenciana tu t'acostes a tota un punt de venda i en els laterals de les màquines estan elles, esportistes cadascuna en una samarreta, cadascuna, i totes elles esportistes d'èlit. És que la majoria d'elles en els clubs recolzem un poc de tot no? però els quatre clubs professionals són esportistes d'elit que pràcticament es dediquen a això com es tracta de donar-los visibilitat ho fas per mitjà d'espús de venda ho fas per mitjà de les accions de saraus que dius tu, sí. d'actes, de congressos de gales, de per exemple ara el dia 15 de novembre que es presenta la guia d'esport femení de la comunitat valenciana ah. eh, tot el que tinga que veure en esport i dona pues teica, intenta estar ahí ah, a teica. per a donar-los visibilitat a ells, per a que la gent sàpiga aquelles estan ahí. Bueno, ara com ja es pot entrar en els camps de futbol i tal, ja torna, la gent torna a poder-les veure en acció, que és, sí. és lo millor al final, veure sí, sí, com sí, juguen sí. i com demostren el seu talent. I, i no només parlem de l'esport femení, que sí, és la, la, la base principal, però d'una vida saludable, que és la que, eh, el missatge que ens dona Teica. Clar, és que al final recolzem esport per això, perquè si en una empresa de distribució d'alimentació, nosaltres el principal foco i preocupació és que tot el que hi hagi a les nostres màquines mm. siga de màxima qualitat. Tant el que ens donen altres proveïdors de principals marques com el que es faci. Nosaltres tenim un obrador propi que està justament així en la central de Real de Gandia que elabora eh, milers de sàndwits cada dia de moltíssima qualitat que el tu el menges unes hores després. Estan fresquíssims amb productes d'ací, de, sí, de proximitat, de quilòmetre zero, que això també està en esta memòria de responsabilitat social corporativa i també és de responsabilitat que els productes siguen d'ací i no hagin fet milers de quilòmetres per arribar al punt de venda. I aleshores, clar, siguent alimentació, apostant tant per l'alimentació, per el suc de taronja natural, per tots els productes sense sucre, etc., havíem d'apostar també per l'esport, perquè els hàbits de vida saludables és alimentació i esport, és sí, tot és. conjuntament. Pues mira, que ho has dit, que millor que acabar este programa, el meu company Paco i jo, ho teniu ahí preparat, anem a fer uns, uns sanguis fresquets de teica, el un suc de taronja de primera qualitat. Me me el meu com... preferit és l'americano. Potser. i en tinc aquí una guarda per a, el tinc aquí guarda per a tu. Eh, és que em va aprofitar la visita sí, a Cià Teica, a -te de, Real de Gandia, per a comprovar. Ho sabem, però és una excusa per a pegar un moset. Purinaya, moltíssimes gràcies, era una bona per esta tasca i a seguir en esta línia que de ben segur que anirà a Molt bé, gràcies a vosaltres per donar-nos veu, perquè efectivament nosaltres també, si volem presentar i mostrar què hem fet, com ho fem, etcètera, és per si hi ha moltes altres persones del servei també i poder seguir esta línia que al final és on anem, devem anar tots, perquè si no... Sí, és, mm. teica un referent, gràcies. Gràcies. nosaltres pues, no, ja el punt i final des d'ací, des de la seu de Teica, ací en el Real de, de Gandia, empresa referent que ja ens presenta esta primera memòria de responsabilitat social corporativa que tenim així a les, a les nostres mans i que demostra tot el que hem comentat ara i molt més amb textos i amb imatges que és molt, però que molt important. I el que comentem, aquesta memòria eh, de la mà de Teika ha vingut per a quedar-se i ens acompanyarà cada dos anys per a reflectir el que fan i per a on continuarà la línia de treball de Teika. Gràcies per acompanyar-nos i fins al pròxim programa. Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València impulsem l'estratègia Reacciona, la convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de La mejora del ciclo integral del agua y el programa 50-50 en las escuelas públicas. Es la hora de reaccionar contra el cambio climático. Reacciona. Estem en la, en la muntanyeta del Calvari de Beniopa per parlar d'una planta, d'un arbre, que tot i que no és nostre pròpiament, no és un arbre valencià, sí que té un potencial de futur important, perquè és un dels arbres que es cria a la península amb, millor, amb major resistència a la sequera. Un, un, no és un altre que l'anomenat eh, Xiprer de Cartagena, o també dit ara, es diu Xipres de Cartagena perquè a la península ibèrica només hi ha exemplars, això, la, a, a les serres, serres de, de, de Múrcia i en especial de Cartagena. I, eh, el seu, pot, el seu creixement, diguem el seu hàbitat natural es troba en, en Àfrica, en l'Atlas, un, un dels arbres més a, a, abundants, però ja ha quedat reliqui una població de, de xiprers, ja dic en Cartagena. nosaltres la podem trobar en alguns llocs plantada, com per exemple este, este exemplar, així en la muntanyeta de Beniova, ja dic, i de vegades també s'utilitzen jardins pues, com a arbre ornamental o per fer tanques és, ja dic, un dels arbres que ens haurien de posar les piles en ell, aprendre a reproduir-lo i, fer-ne, perquè amb, el tema del canvi climàtic, que suposadament es, es reduirà pues, doncs, això, els litres de pluja anual, i ja hi haurà cada vegada més sequera, necessitem plantes que siguin capaces de resistir eh, els períodes llargs sense aigua. Ja tenim el Pi Blanc, sobretot en aquesta muntanyeta molt freqüent, en la Garrafera i altres, però sobretot el, el Tetraclinis for, podria formar part també dels arbres que en llocs així antropitzats, en llocs o, o, més o menys humanitzats, podíem eh, plantar i podríem disfrutar de la seva bellesa. És un arbre, ja dic, super resistent a, a la sequera i d'un creixement bastant ràpid sempre quan tinga, si té una miqueta d'humitat, creix, creix molt a pressa. Per reproduir aquesta planta, simplement agafarem els, els gàlvuls o pinyetes que s'obrin en quatre valves, per això es diu tetraclinis articulata, de tetra, eh, quatre, és com una, com una boleta d'un xiprer, eh? un gàlbol o una pinyeta, que a partir de, això, de la tardor, ara per ara, van obrint-se i van deixant eixir les llavoretes, que no són una altra cosa que això, una llavor amb, amb dues ales que les ajuden a, escampar-se. No té potencial invasor, no s'autoreprodueix, però nosaltres podem agafar gàlbuls, un bon grapà de gàlvuls d'estos a casa, deixar-los a secar si no estan oberts ja i treure les llavoretes i bé en safates forestals, que són una miqueta més fondes, o bé aprofitant tetra, eh, tetrabrics o botelles de, de no sé, de, de plàstic que les anem a llençar, omplint-les en una bona terra, les podem anar sembrant i tenen una capacitat germinativa molt alta. Podem dir que de cada, pràcticament de cada llavoreta d'aquestes es ens hi girarà una... Al principi semblen xiprers, perquè són germans, i en poc de temps la planteta pues, adquireix un port important d'un pam o una miqueta més, o si no, si no a l'any o als dos anys, si l'agafem ara, per exemple, l'any que ve ja podríem anar a plantar-la pues, en llocs com este, no? llocs que estan a prop de la població i que la volem, volem que tinga vegetació. És dir, que és un arbre eh, pràcticament resistent a tot, no necessita cap tipus de cura, no té malalties. Eh, este arbre el vaig plantar farà una quincena d'anys i ja té, pues, no sé, 6 o 7 metres i mm, no ha vingut ningú a regar los ha criat així ell sol, no ha tingut cap tipus de malaltia, ja dic un arbre en un potencial per a, per a zones seques i humanitzades ben gran. Per això convide a buscar xifres de Cartagena, agafar les llavoretes i simplement sembrar-les a casa, que també actua com diguem-ne, com a eina pedagògica per als xiquets que vegin una miqueta també com es reprodueixen les plantes. Des de l'àrea de medi ambient de la Diputació de València impulsem l'estratègia Reacciona. La convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, La redacción de planes locales de gestión de residuos y de proyectos de vías de ciclovía NANS, la mejora del ciclo integral del agua y el programa 50-50 en les escuelas públicas. Es la hora de reaccionar contra el cambio climático. Reacciona. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos. A mil. Y es que desde Adamo llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además tres meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, eh, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada. Ahora es más fácil que nunca. Gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a mil.